Bona tarda, benvinguts a l'Ateneu. La veritat és que fa goig veure tanta gent aplegada aquí en un dia de juliol, que en principi no són dies per fer actes, sinó per altres coses. Bé, l'Ateneu està encantat d'acollir aquest acte organitzat per la Comissió de la Dignitat i l'Assemblea Nacional Catalana. La Comissió per la Dignitat em deia el Toni Strubel ara que va néixer a l'Ateneu fa 14 anys. Moltes coses han nascut a l'Ateneu, moltes coses s'han difós, moltes coses s'han posat en marxa a partir de la vibració d'aquestes parets, d'aquestes sales. Agraïm a més, la presència de la vicepresidenta del Govern de Catalunya, la senyora Neus Munté, que m'ha dit que venia a escoltar. Em sembla molt bé. Senyora Munté, benvinguda. Dit això, abans de presentar-vos l'acte, sabeu, benvingut senyor jutge Santi Vidal. Ara senador i amic de la casa i amic de molts dels que estem aquí presents, la qual cosa és un honor. Dit això, i abans de presentar-vos l'acte, els ponents seran breus, jo també aniran pujant aquí i centrarem l'acte en la lectura que farà el gran actor Sergi Mateu, el farà en el discurs original del senyor Roca i Ferreres, que es va llegir ara fa 130 anys, i que va ser una mica la pedra fundacional de l'independentisme, de la teorització de l'independentisme català. El que jo volia explicar abans de passar en aquesta fase és breument que d'independentistes catalans n'hi ha sempre, des del 1714. A mi m'agrada dir, i ho vaig dir molt durant el tricentenari, que el 1714 es produeix per primera vegada un fet, a més de la derrota militar, i és que la classe dirigent catalana marxa a l'exili per primera vegada, no per última, per primera vegada. Llavors, la gent que queda dintre, és a dir, ja no té a les mans aquell projecte de modernitat que aquesta gent encarnava, i va haver de pactar, perquè eren o per una banda derrotats o per l'altra filipistes. Es constitueix una nova classe dirigent. Llavors, aquesta classe dirigent pacta amb Espanya, però queden sectors concrets que van reivindicant tornar a la situació pre-1714, és a dir, sobiranistes. Després, evidentment, és a dir, quan tot el segle XIX és una guerra per fer-li entendre a Espanya que Catalunya necessita aquest projecte de modernitat ni que sigui a trossets, Espanya contesta que no ho entén, o contesta bombardejant Barcelona, o contesta concedint petites engrunes. I això dura tot un segle, i el segle XX és el segle del catalanisme. I el catalanisme torna a ser un pacte amb Espanya, una oferta de pacte en base a doneu-nos un espai propi, no un estat, un espai propi per desenvolupar el nostre projecte, i a canvi nosaltres intentarem regenerar la vida política espanyola. El catalanisme es mou en aquests dos factors, i això és el catalanisme hegemònic, el catalanisme oficial, durant tot el segle XX. Però, al costat d'això, hi havia el que s'autodenominaven patriotes, i aquesta gent era sobiranista, era independentista, i anaven dient que el dia més feliç de les seves vides seria aquell dia que Catalunya tornaria a ser independent. És a dir, que l'independentisme no organitzat, a vegades no estructurat, sempre hi ha estat. I ha estat en aquella gent que no tocaven poder i per tant que no tenien necessitat de pactar res, és a dir, els irreductibles. El que passa és que en determinats moments aquest independentisme sí que s'organitza durant la transició, s'organitza en els anys 20, en els anys 30, nosaltres sols, Estat català, Francesc Macià. Però sempre, quan arriben al poder, han de pactar, perquè no hi ha una força social necessària perquè això qualli en un moviment alliberador i s'arribi finalment a concretar la independència. A la transició l'independentisme hi era,
molts dels que som aquí ens hem gastat la veu i les palmes de les mans al fusar les moreres i vam fer tots els possibles, però érem superminoritaris, érem els indepes de l'estelada vermella, diguem, els d'esquerres radicals. Òbviament no vam tenir una projecció social, però érem independentistes. La diferència amb el segle XXI, que som ara, és que l'independentisme és hegemònic, que el catalanisme de la tercera via, que era el catalanisme convencional, el catalanisme tradicional, ja no és creïble. Els independentistes de totes les èpoques creien i creuen en Catalunya i no creien ni creuen en Espanya. I per tant diuen, escolta, no intentem més canviar els espanyols ni pactar-hi, anem a fer el nostre camí. I això és el que avui s'ha tornat hegemònic. És a dir, no és que abans s'equivoquessin, és que simplement havien de provar-ho. Un cop la societat catalana s'ha convençut que aquell camí no funciona, el camí que s'obre davant dels nostres ulls és el de la independència. Però és veritat que 130 anys enrere hi havia un senyor que es deia Roca i Farreres que ho va teoritzar, ho va dir, no ho va dir ell, el discurs va ser llegit perquè ell estava malalt en aquell moment, va ser llegit, però en aquell discurs, i ho sentirem amb les seves paraules, va iniciar un camí que 130 anys després estem a punt de culminar. Dit això, i amb això acabo, dues coses. L'acte, primer, una cosa que m'han demanat, donar les gràcies per la presència als hereus d'en Fèlix Cucurull, el seu fill i la seva dona, que són aquí presents, la dona del fill, la seva jove, diguem-ne, que són aquí. I per què fem aquest esment? Perquè el Fèlix Cucurull, un historiador que va estudiar els moviments nacionalistes catalans de totes les èpoques, va ser qui va detectar el senyor Roca i Farreres com un teòric brillant que calia no oblidar. La primera persona que prendrà la paraula és el Toni Strubel, de la Comissió de la Dignitat, un dels grans estudiosos de Roca i Farreres. Després ho farà l'Albert Pont, que ja coneixeu en aquesta casa, president del Cercle Català de Negocis. I finalment Jordi Sánchez, que en aquest moment està reunit amb el secretariat de l'Assemblea, que m'ha demanat que l'excusés, que vindrà tard, però quan arribi seurà aquí i prendrà la paraula en el moment que li correspongui. Després d'aquests breus... Com està aquest trasto? Després d'aquests breus parlaments hi haurà la lectura del text íntegre del discurs de Roca i Farreres i després, guiats pel senyor Jordi Llobet de Poble que canta, cantarem tots els segadors. I que hi hagi sort per tothom, que la necessitem, però ho farem. Gràcies. Senyora consellera, amics diputats, senadors, representants de les entitats i amics tots. Recordar la història és un hàbit essencial per entendre el país en perspectiva històrica, per esvair tabús i tòpics i per reprendre les aspiracions legítimes de la seva gent allà on la història les ha deixades penjades. És en aquest sentit que és molt rellevant, en ple procés independentista, de recordar el que va passar a pocs metres d'aquest Ateneu, un 25 de juliol, avui fa exactament 130 anys, avui. El famós, però en molts aspectes oblidat, míting del Novetats. És un episodi que en molts aspectes supera clarament altres esdeveniments del catalanisme històric d'aquell moment, però que han tingut més fortuna a l'hora de formar part de la memòria col·lectiva. En tot cas, de cap de les maneres el podem descriure, aquell acte, com un simple acte proteccionista més. Vist des del procés d'avui, en molts aspectes podem dir que és on va néixer tot. Ara bé,
En parlar avui d'aquell acte, les entitats convocants volem aclarir una cosa, que no tenim la més mínima intenció de fer historicisme. L'historicisme ho deixarem pels llibres d'història, amb els seus matisos. Nosaltres venim a parlar d'avui, però amb un referent importantíssim del passat. Avui ens proposem de cridar l'atenció sobre un cas extraordinari que representa un poderós referent del que està vivint el nostre poble avui, un precedent de renaixement social d'una actitud de revolta que el règim borbònic portava 170 anys volent proscriure de la vida política catalana en aquell moment. Ens estem referint al contingut i missatge central de la famosa carta que un tal Josep Narcís Roca i Ferreres va llegir. Una carta que, convertit en discurs, introdueix al vell centre de l'escenari mediàtic i polític, en un moment tempestuós de les relacions amb Madrid, la idea que els problemes de Catalunya només els podríem resoldre d'una sola manera, amb la independència nacional. Bé, i qui l'expressa aquesta idea? En Josep Narcís Roca i Ferreres, figura estudiada i reivindicada com ningú per l'historiador Fèlix Cocurull, i també per Enric Pedrosa i amics. Fins ara Roca no ha estat un gran referent del catalanisme, com es mereixia, sens dubte. Potser ens n'hauríem de demanar per què i corregir-ho. D'acord, no era un líder polític, però era un teòric, un cronista i un columnista molt important de la seva època. Quan mor l'any 1892, les expressions de dol són molt extenses i sentides a tota la societat catalana. Recordem que va escriure milers d'articles, molts d'ells a la Publicidad i al Diluvio, els diaris més llegits de la Barcelona d'aquella època, i escrivia a primera plana. En molts d'ells defensava obertament el sobiranisme català. Com Antoni de Bofarull, a l'Arxiu Reial, Roca fa de descobridor, de redescobridor i recuperador prolífic del passat català. El caràcter protodemocràtic, nacional i antiborbònic del qual divulga massivament entre els seus conciutadans mancats llargs anys, recordem-ho, d'universitats i d'estructures d'estat. I què té d'especial que en Roca reivindiqués la independència en aquell míting en concret? El cert és que ell sol converteix el que havia de ser un ponderat acte de protesta transversal per un tractat comercial en un acte clarament transgressor i de desafiament contra el govern espanyol. Un acte que acabaria recordant molts aspectes del procés d'avui, ja ho he dit, i que a més seria molt important mediàticament. Ho confirma la reacció del govern espanyol. Mireu si estava espantat el govern espanyol. Si no en coneguéssim la catalanofòbia secular, pensaríem en una premonició circumstancial, que havia fet ancorar 2 vaixells de guerra al port de Barcelona en previsió de l'acte. Tenia concentrats 3 cossos de carabiners a la ciutat i l'exèrcit en màxim estat d'alerta. Per si era poc, hi havia tota la Guàrdia Civil de la província de Girona acampada en el Passeig de Gràcia, a prop de l'entrada del teatre. La societat catalana també sabia que era important el míting. N'havien rebut una amplíssima i transversal representació, des de la patronal i les entitats socials, econòmiques i polítiques de la ciutat fins a l'element popular i obrer. La premsa parla d'entre 3 i 4.000 assistents i tot l'exterior del Novetats col·lapsat de gent que no havia pogut accedir-hi. Potser estem parlant, doncs, de l'acte públic més multitudinari del catalanisme del segle XIX, i en canvi no se li ha donat importància. Malgrat l'extrema gravetat penal
que significava l'expressió pública del separatisme, aquest seria el primer moment que s'expressava amb tanta força. I ho feia de la mà d'un tímid i estudiós metge farmacèutic del carrer Flassaders de Barcelona, columnistes 2 cops processat pels seus articles, un dels quals duia el títol de «Ni francesos ni espanyols», cosa que sembla més aviat una cosa del pesant dels anys 70 del segle passat. Ell és l'home profeta que fa un paper semblant al de la PDD l'any 2007, amb les inesperades mobilitzacions pel col·lapse de les infraestructures. Una resposta inesperada, el mateix paper dels qui duien o els que diuen prou i convoquen la massiva manifestació del 10 de juliol del 2010, els ja mítics 11 de setembre, dels quals enguany afegirem una nova i engrescadora fita. És l'home que analitza un moment crític de la realitat social i nacional catalana amb una diagnosi tan singular com innegable. Només amb la independència ens en sortirem. Roca, doncs, la fa ben grossa. Cal suposar que quan Àngel Guimerà, en nom del Centre Català, li havia suggerit que parlés a l'acte, no es podia imaginar ni remotament la repercussió mediàtica i l'abast ideològic que tindria. L'acte prometia ser la típica protesta de províncies, això sí, amb un sabor catalanista, però la intervenció de Roca l'acaba transformant en un terratrèmol fora de guió, un clam separatista no buscat pels seus convocants, entre els quals, per cert, un Valentí Almirall, previ a la seva posterior deriva conservadora. No sé si tindria a veure la intervenció d'en Roca aquell dia. Les cròniques de l'acte, tant a la premsa catalana com a la de Madrid, són nombroses i descriuen un ambient mai vist. A Madrid podem parlar de la primera gran onada catalanofòbica que esclata a la caverna. És la primera grossa. Després el model es reprodueix, fins avui. Un dels comentaris més suaus, estem al juliol i no volem llegir les coses més incendiàries, diu: no havia estat pronunciat un discurs ni publicat un document tan atrevit a favor de la independència de Catalunya com la carta d'en Narcís Roca. Ningú no ha donat amb tanta audàcia la cara com aquest escriptor. Això ho diuen a Madrid. D'altres diaris demanen la detenció de Roca. Ell els respondrà en una nota de gentleman com era ell. I diu: no tornaré endarrere al davant d'aquests judicis en forma d'acusacions i delacions de la tirania. Els accepto. Penso tenir dignitat de ciutadà i d'home lliure i valor cívic. Els accepto, torno a dir, com els nostres imputats avui, alguns dels quals presents avui. Els mitjans de casa parlen d'un acte entusiasta, massiu, amb aplaudiments aixordidors i inacabables. Un diari diu: les ovacions han estat delirants. N'hi ha hagut que han durat alguns minuts. En certs moments, el públic dempeus ha ofegat la veu del lector amb els seus aplaudiments i el crit de Visca Catalunya. Fins i tot l'autoritat amenaça de suspendre l'acte, però no ho fa per por. I certament, no deixa indiferent ningú, ni La Vanguardia, que previsiblement s'escandalitza per l'acte i crida a favor de fer-ne un immediatament de signe contrari. Que us sona? Ara bé, fixeu-vos, quasi totes les cròniques se centren en el discurs d'en Roca, figura avui desconeguda. Demanem una altra vegada per què. Quan veiem tota aquesta reacció, el cert és que podem començar a esvair determinats tòpics que, intencionadament o no, s'han conreat al si de la historiografia unionista i regionalista, contrària al sobiranisme català. El primer, que l'independentisme no era popular, o que no va néixer fins Francesc Macià, 40 o 50 anys més tard, en el segle XX, 30 anys més tard. Un segon tòpic, que ningú no s'imaginava una separació amb Espanya.
L'episodi del Novetats ens demostra tot el contrari, que si no s'expressava ni documentava més sovint aquest sentiment era per les conseqüències penals que comportava. Un altre tòpic del míting del Novetats, que el míting del Novetats esmicola, és el del suposat caràcter conservador i burguès del catalanisme. Roca, el ponent més aclamat, és clarament d'esquerres, recordem-ho, i no se n'amaga. És un teòric que ve del republicanisme federal i que Fèlix Cogrull, amb encert, va reivindicar com a precursor per 40 anys de Lenin com a teòric de l'internacionalisme proletari. Per tant, em sembla que de dretes no era. Recordem que després Roca es convertiria, com es veuria en el seu famós manifest dels irlandesos, aquell mateix 1886, en el gran apologista a Catalunya de la lluita de Charles Stewart Parnell i els nacionalistes irlandesos. Una lluita de gran sensibilitat social centrada, recordem-ho, com tot el primer nacionalisme irlandès, en el rebuig als desnonaments dels pagesos pobres. Roca, a més, basava bona part de les seves cròniques històriques en reivindicar el caràcter progressiu i republicà dels catalans al llarg dels segles, una tradició atacada per Quevedo i que acabaria reivindicant Pau Casals davant l'ONU. Certament, el crit de Roca no és un crit d'un excèntric. Ell és un pensador ponderat que ha teoritzat tota la vida sobre les relacions Catalunya-Espanya. Partint d'un republicanisme federal catalanista, acabarà arribant a la conclusió, a mitjan anys 80, que efectivament no hi ha res a fer amb Espanya. Ens calen, diu, ambaixades amb les 4 barres damunt les portes. Ni follets federalistes, ni unicornis pimagrallans, ni fraternitats innocents i unilaterals, ni, en termes d'avui, presidencias del Congreso, ni ministerios de la plurinacionalidad, ni Madrid nuestra capital. Tot això, o equivalents, és fum. Ens avisa amb convenciment, fa 130 anys, un teòric del nacionalisme català. El marc espanyol no servirà mai, insisteix, per refer la nació catalana, ni el benestar, els drets i la dignitat dels catalans. Ell apunta que Catalunya és incompatible amb el Regne d'Espanya, que no vol canviar ni aleshores ni ara, podríem afegir després del 26J. Una idea, ens diu el mateix Roca, que sempre ha intuït el poble català i que, malgrat l'opressió, ha expressat de forma ben clara el catalanisme popular insubornable a través dels temps. Ara, compte, això ens porta a un darrer tòpic que Roca ens ajuda a esvair, la del català insolidari. El seu independentisme no exclou per a res un esperit solidari amb les regions espanyoles. Per què no? Com sentireu en el discurs que llegirà el gran mestre Sergi Mateu, aquesta preocupació és molt present en Roca, però és present no en forma d'excusa bonista per a la cessió de la nostra sobirania per el bien común, no, ni com a argument acomodatici i unilateral contra la famosa fractura entre espanyoles, com tantes vegades sentirem en boca d'un lerrocisme que en aquell temps encara havia de prendre cos, però que de tants nobles, hereus i poblilles pot presumir encara avui. No, com sentireu, Roca ens reivindica com a catalans independents i agermanats. En definitiva, si bé el seu no és un marxem i punt, un hashtag marxem escadusser, és un marxem i en tot el que podem ajudem aquelles nacionalitats i regions que també són víctimes d'un mal govern borbònic, totalitari i al·lèrgic a les llibertats, no només de les catalanes. Els nostres contrincants, els que fa 130 anys i avui mateix neguen
el dret del poble català a ser lliure, no tenen ni tindran arguments ni recorrent als tòpics per desmentir el que aquell acte, i molt singularment una de les seves intervencions, va significar. Tant de cops se'ns ha dit que el procés era un invent del president Mas, que en tenim història, que no tenim història, que el dret a decidir ens l'hem imaginat ara, o quan s'esveren que simplement som uns nazis. Tot això ho desmenteix rotundament un discurs que escoltareu en pocs minuts i que cal recordar va ser escrit fa molts anys ja. És un discurs, sobretot, que significa la plena presència dins el catalanisme d'aquell temps d'un independentisme valent, decidit i desacomplexat, precursor del de Macià. Un viu exemple, doncs, per al camí que estem a punt de cloure avui amb l'accés a la nostra independència nacional, 130 anys més tard. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Salutacions a les autoritats i sobretot també a la presidència d'aquí i donar les gràcies per haver-nos convidat. Des de fa 8 anys que ens vam constituir, 9 anys que ens vam constituir el Cercle Català de Negocis, hem vist com aquest procés de sobiranista ha anat evolucionant. Nosaltres el concebim com un gran espectacle, com un circ, i no perquè estigui ple de funambulistes i trapecistes i altres oficis relacionats amb el món aquest de la faràndula, que també n'hi deu haver algun, sinó perquè aquest procés s'està jugant bàsicament en 3 pistes completament diferents. La primera és la de demostrar la majoria social. La primera és aquella que es basa en el principi de democràcia. Sabeu que el Tribunal Internacional de Justícia va establir un dictamen consultiu sobre Kosovo en el que deia que entre el principi, en cas de conflicte entre el principi de democràcia, és a dir, la voluntat del poble, i el principi de la legalitat, és a dir, allò que establia la Constitució, prevalia el principi de democràcia. Tanmateix, és veritat que preval el principi de democràcia, però només en l'àmbit internacional. Mai prevaldrà el principi de democràcia en l'àmbit intern espanyol. Vull dir que amb això conformem 2 de les pistes d'aquest gran circ que és el procés sobiranista. Hem de pensar que el principi de democràcia ens l'hem fet tan nostre que esdevé el vèrtex del nostre paradigma, esdevé el vèrtex de tot el que fem. Tot el que fa la societat civil catalana, des d'actes encaminats a ampliar la base social del sobiranisme, a convèncer, articles, estudis, etc. Tot està encaminat a fer fort aquest principi de democràcia. També des de les institucions polítiques, quan proposem una ILP, quan fem unes consultes al carrer, quan ens proposen de fer unes eleccions plebiscitàries o quan ens proposen de fer un 9N, tot està encaminat, tot el que fa el sobiranisme està encaminat a fer valer el principi de democràcia. El que passa és que el principi de democràcia per ell mateix no és capaç de dur-nos a la independència. Cal jugar les altres 2 pistes. És aquí on ens hi juguem tot. Per suposat que hem de demostrar tenir una massa social, una base social prou àmplia com per poder justificar la independència de Catalunya i la creació d'un nou estat independent en el marc internacional, però hem de jugar en els altres 2 escenaris. El segon escenari és el principi de legalitat. És on està encotillat l'estat espanyol. Tot el que fa l'estat espanyol es fonamenta en la legalitat, forma part del vèrtex del seu paradigma. Res que faci l'estat espanyol surt de la legalitat. Des de denúncies del Tribunal Constitucional contra qualsevol llei, contra qualsevol acció que faci la Generalitat o el Parlament de Catalunya, fins a acusacions contra líders polítics catalans, etc. Tot forma part del mateix. El que passa que l'estat espanyol no en tindrà prou amb el principi de legalitat per impedir la independència de Catalunya.
ell també haurà de jugar amb aquestes 3 pistes. I la tercera d'elles és potser la més important i és la que fins ara no li hem donat prou importància perquè d'alguna manera semblava que ja en teníem prou amb les altres dues, que és el principi d'efectivitat. Al final, els estats ens reconeixeran o no en funció de si hem fet un procés democràtic o en funció de si hem tingut un 54,3 o un 55,2% de participació i de vots favorables a favor d'una independència. No ens reconeixeran si el procés de secessió de Catalunya s'ajusta a l'ordenament constitucional espanyol o no. No ens reconeixeran per aquest fet. Ens reconeixeran bàsicament perquè al final es preguntaran, escolti'm, aquí, en aquest territori, qui mana, qui governa, qui té el control efectiu del territori i qui desplega les competències exclusives que té tot estat sobre la seva població. El dia que Catalunya sigui capaç de controlar aquest principi d'efectivitat, aquest dia ho tindrem pràcticament tot guanyat. Per tant, no es tracta tant d'anar a ampliar la base social del sobiranisme, que també és important, però no ens hem de quedar només amb aquesta pista. És a dir, sembla com si d'alguna manera estiguéssim intentant assetjar un castell i com si tota la població de Catalunya estigués en el Fossar, donant voltes pel Fossar, ara ataquem la muralla nord, ara ataquem la muralla sud i ens adonem que ataquem per on ataquem la muralla és igual d'alta, igual d'ampla. La muralla és la legalitat. Al final, els que estan a darrere la muralla ens van tirant tot de coses per sobre, vull dir que ho tenim bastant fotut, però al final hem de veure que els que estan protegint no és la muralla, el que s'està protegint no és la muralla, el que s'està protegint és la torre de l'homenatge, que és l'efectivitat. I és això el que hem d'atacar, perdoneu, atacar amb el sentit que hem de posar l'accent en les nostres accions cap aquí. Des de fa molts anys, el Cercle Català de Negocis, i no només, totes les entitats de la societat civil han intentat participar en un àmbit o en un altre. Nosaltres hem volgut tenir una visió bastant àmplia del que és el procés. No ens hem volgut centrar només en la democràcia. En aquest sentit, sí que a través d'estudis que coneixeu, llibres, documentals, tota mena d'arguments que permetien crear un corpus de pensament de caràcter econòmic que era transversal i d'alguna manera afavoria a ampliar la base social de Catalunya. Això ja està fet, ja s'ha fet. Més enllà d'això, hem d'aconseguir un marc legal. És allò que dèiem de la segona pista. Sabem que el marc legal espanyol mai dels mais serà el marc que ens permetrà desenvolupar totes les nostres aspiracions nacionals. Mai dels mais el marc espanyol ens permetrà arribar a la independència de Catalunya, ni molt menys. Però això no vol dir que el marc català, és a dir, que si el Parlament de Catalunya intenta generar un marc propi, com va intentar-ho just abans del 9-N, se'n puguin sortir. Per tant, hem d'anar a buscar l'únic marc que regula la successió d'estats, que regula els casos de secessió, com és el marc internacional i concretament el dret internacional. D'acord? I finalment, en l'àmbit de l'efectivitat, hem de dir que un control efectiu del territori, de la població, vol dir, no control de la població, sinó desplegar competències sobre tota la població, vol dir això, vol dir crear estructures d'estat, començar ja a dotar-nos d'aquells òrgans, d'aquells organismes que ens permetin a desenvolupar totes les competències que són atribució d'un estat independent. Amb això queda conformat tot el que considerem que hauria de ser el procés i, evidentment, crec que els polítics, la classe política catalana s'hauria de servir com ha continuat fent fins ara, com ha estat fent fins ara de les entitats de la societat civil en allò que com a mínim puguem aportar bonament dins dels nostres àmbits de coneixement. Moltes gràcies. Molt bé, escolteu. Dues coses. Una és excusar la presència del president de l'Ateneu, el senyor Jordi Casasses, que m'ho havia dit abans de començar i no ho he esmentat fins ara, que en aquest moment està a la televisió
parlant de la Universitat Catalana d'Estiu, de la qual és president enguany. L'altre, que m'ho demana el Toni Strubel, avisar-vos que qui s'hi vulgui apuntar el dissabte 30 de juliol a les 10:30 davant del Museu d'Història de Catalunya comença una ruta guiada per les fites geogràfiques de la independència, llocs que dura 3 hores, 2 quilòmetres amb 400 metres, i que explica a través d'una passejada per Barcelona els llocs claus de la independència ben comentats. La tercera és que el senyor Jordi Sánchez no ha arribat encara, farem la lectura del discurs pel Sergi Mateu i ell, si arriba, que suposo que sí, clourà l'acte abans de cantar tots els segadors. No. Quan ell arribi s'esperarà per adreçar-nos unes paraules de cloenda. Sergi, tot teu. Molt bona tarda a tothom, consellera, és un plaer. Vull agrair al senyor Toni Strubel, catalanitzat, que m'hagi donat l'oportunitat de llegir aquest discurs, perquè, bé, una persona que creu en el procés, en la independència com jo, doncs és per mi un regal, i ara poder-lo llegir davant de tots vosaltres. Quan me l'estava preparant pensava, seria meravellós poder-lo llegir al Parlament, perquè realment és molt, molt potent. I el que us voldria demanar és que, ja ho ha dit el Toni, aquest discurs es va escriure fa 130 anys i jo m'he intentat posar amb la pell del senyor que el va escriure a l'hora de dir-lo, i m'agradaria que vosaltres també féssiu una mica l'esforç a través de la imaginació de traslladar-vos 130 anys enrere, més que tot perquè hi ha moltes referències a coses que avui dia ens sonarien una mica llunyanes, encara que el discurs de fons encara és molt present, i quan sortiu d'aquest somni de fa 130 anys arribareu vosaltres mateixos a les conclusions. Bé, carta d'en Josep Narcís Roca i Ferreres. Senyor president, molt senyor meu i de tot el meu respecte, desitjo parlar als meus estimats conciutadans i germans en la pàtria catalana reunits aquí pel Centre Català. Tinc l'honor de demanar llicència i com un favor, que em permetin la digna presidència i la reunió expressar algunes reflexions començant per saludar amb afectuós respecte com fill de Catalunya i germà dels seus fills, els reunits aquí. Catalans, tenint perduda la qüestió dels interessos, i ja que tants i tants anys després del temps de Felip V ens ha tingut lligats, deixant-nos perdre els drets, canviem de camí, d'objecte i d'ideal. En comptes dels interessos materials que ja tenim perduts, alcem la veu i la bandera pels drets nacionals, pels nostres drets d'antiga nacionalitat, pels nostres drets de poble, per la llibertat nacional. Ja no podem perdre res més del que perdem amb el modus vivendi i els tractats de comerç. Ja tenim perduts així, tant per productes de la nostra agricultura com per les manufactures de les nostres fàbriques, els mercats d'Espanya i les Antilles i les Filipines. I si continuem tenint entrades serà perquè podrem sostenir la competència i no perquè els nostres tirans ens donin una protecció aranzelària tan falsa com el seu caràcter antiespanyol i com les seves paraules estrangeritzades. Els nostres homes de comerç i indústria intel·ligents en qüestions de negoci, interessos, poden buscar des d'ara, amb la geografia mercantil, si troben nous mercats per la indústria i l'agricultura de Catalunya o si li troben nova vida material amb el comerç de trànsit. Ja no ens poden fer més mal els nostres envejosos. Ja ens deixen en llibertat. Ja no haurien de tenir mai més por de les rebaixes d'aranzels ni del lliure canvi, doncs ja els tenim, havent estat desateses les nostres queixes, protestes i prediccions. A Espanya
el lliure canvi. A Espanya, l'entrada cada dia més lliure de les manufactures estrangeres no és pas resultat d'una teoria o opinió en qüestions econòmiques, ni és una qüestió en doctrina política. No és el primer, perquè els més lliurecanvistes, els més contraris dels drets protectors de la indústria manufacturera, tot d'un plegat, demanen protecció, drets protectors pels productes de la seva agricultura o de la seva indústria agrícola. Quan amb les manufactures estrangeres van entrar productes agrícoles estrangers. No és una qüestió de doctrina política perquè a Catalunya tots els partits polítics són proteccionistes. I fora de Catalunya tots són partidaris de l'entrada més i més lliure de la fabricació estrangera perjudicial per a Catalunya. La qüestió, doncs, és interregional i molt més greu. Ens ha de fer prendre als catalans un altre camí molt diferent del camí dels interessos, dels precs, de les queixes, de les protestes, de les comissions, dels memorials i de la humiliació burlada i menyspreada que havíem seguit fins ara. Un nou camí, el de la reivindicació dels drets. I en aquest camí ens trobarem al costat els altres espanyols ofesos tots amb l'absolutisme de l'Estat. Més perjudicials cap als catalans resultaran les altres regions d'Espanya de l'entrada invasora de productes estrangers. Elles quedaran mortes, nosaltres únicament ferits. Nosaltres, després d'una temporada terrible per la nostra honrada, treballadora i soferta classe jornalera, trobarem camí. Doncs hi ha a Catalunya capitals. I a la classe obrera hi ha els costums i la disciplina de treball. Per algun camí farem cap. Però els altres infeliços, quan els envaeixin com la llagosta els productes de l'agricultura estrangera i més barats que els seus, no faran capitals. No podran posar indústries manufactureres, ni agrícoles, ni metal·lúrgiques, perquè tot vindrà d'Anglaterra, d'Estats Units, d'Alemanya, de França, etc. No tenen costums ni disciplina de treball. I les indústries foren l'única cosa que podria salvar-los quan l'agricultura se'ls arruïni. Ens tallen un braç, ens arrenquen un ull, però les altres regions, i tant de bo m'equivoqui de mig a mig, perdran tots dos braços i quedaran cegues sense remei, i si no, el temps. Nosaltres tenim una salvació econòmica que no tenen les regions agrícoles. Aquestes no tenen més que una agricultura pobra, perduda, i aquesta la maten els productes agrícoles estrangers que vindran aquí més barats que els espanyols. Perquè molts dels infeliços vassalls de l'absolutisme de l'Estat, d'enllà de l'Ebre i de la Noguera, tenen entès que els tractats i modus lliurecanvistes solament toquen a la indústria catalana. I no veuen que també toquen a l'agricultura, ni veuen que mentre de vins espanyols, per exemple, pocs n'entraran a Alemanya o Anglaterra, al darrere dels teixits anglesos vindran arrossos, blats i altres productes de terres angleses tan i més barats que els d'aquí. La lògica i la conseqüència de les idees, dels principis i fins dels fets, sempre s'imposen els capricis, preocupacions i males intencions dels homes. Si per enveja de la seva relativa prosperitat i per supèrbia de conqueridor hi ha qui vulgui la mort de Catalunya, ell es mata. A nosaltres solament ens fereix. Els estrangers no volen matar precisament a Catalunya. Volen tot el mercat d'Espanya per explotar. I volen portar aquí no solament les seves manufactures, sinó també els seus productes agrícoles. I la burgesia de les regions, on no hi ha més ideal que els sous d'estat, les credencials, les col·locacions, les cessanties, aquesta burgesia que mira solament a comprar barat perquè els sous i les cessanties els arribin quan el país empobrit no podrà pagar ni sous ni cessanties, no tindrà per comprar ni barat ni car. Tota aquesta ruïna de les regions
no trigarà mesos o anys. Més no faltarà, si tan aviat com sigui possible, un govern patriòtic no denuncia tots els tractats i no pren abans de 6 o 8 anys un camí proteccionista per tot el d'Espanya. I això no es farà. Avui dia, catalans, tenim perduda la qüestió dels interessos. Tot el que puguem sostenir la competència als mercats espanyols i antillans, tot serà obra nostra. Tot ens ho deurem a nosaltres mateixos i res n'haurem d'agrair als nostres enemics ni res haurem de témer d'ells. Fins aquí ens hem consolat amb la vida vegetativa purament orgànica, pa i treball. Volem més. Volem els drets nacionals. Volem la vida independent de poble, la vida que varen perdre els castellans a Villalar, els aragonesos a Épila, els nostres avantpassats a les Bretxes de Barcelona. Pel camí de reivindicar els nostres drets i la vida moral contra l'absolutisme de l'Estat, d'aquest Estat que no és més que el successor i hereu de la monarquia absoluta dels Àustries i dels Borbons. Pel camí de deslliurar Espanya dels tributs que paga els estrangers pels tractats comercials. I d'avui endavant encara més per aquest camí hi trobarem d'aquí a poc temps a les altres regions d'Espanya ben desenganyades del vestir barat i ben lliures del que anomenen monopoli dels catalans. No vull comprometre les autoritats de la reunió dient quins són els meus ideals per Catalunya. Les 4 barres penjades a les portes de les ambaixades a Madrid, Lisboa, París i a tot arreu, com Portugal. Tot això amb fraternitat i aliances i pactes amb Espanya. No és un axioma matemàtic, ni un article de fe, ni un dogma religiós que Catalunya no pugui tornar a ser un estat, com en temps dels comtes, i una república com l'any 750. Qui posa barreres a la immensitat del mar o cadenes a les ales dels vents? Sense llibertat administrativa o política, sense independència, hem arribat on som. A ser Catalunya oficial legalment un sol nom geogràfic, com la Polònia. A ser una conquista avorrida i trepitjada, com la Irlanda. A ser unes províncies artificials maleïdes pel més pesat, odiós i absurd de la centralització i la uniformitat. I pel mateix estil hi són Aragó, València, les Andalusies, les dues Castelles, Galícia i totes les altres, encara que no se n'adonen tant com nosaltres. Morts que volen matar els vius. Esclaus que volen encadenar el que es mou encara que sigui només un xic. Desenfeinats miserables i envejosos que volen matar de fam els qui mengen treballant. Vassalls de l'estat absolut i de la misèria ja obriran els ulls. Dins de la llei dels medis de propaganda pacífica, poden els catalans fer-los ciutadans i anar amb ells a la reivindicació dels drets nacionals. Amb drets nacionals catalans no tindria Catalunya potser més mercats dels que aquí endavant tindrà. Potser en tindria tan pocs. Però amb la unitat espanyola els perdrem així com així. No ho perdem tot. Si no tenim indústria rica, tinguem almenys independència. Si no tenim mercats a la unitat nacional, tinguem almenys autonomia regional. Si no tenim riquesa material, tinguem almenys drets i llibertats. Pobres i esclaus no pot ser. Pa i treball o llibertat nacional. Amb aquesta trobarem els altres, que amb ells sols no hem trobat llibertat, sinó cadenes i injúries. Amb moltíssim pols i prudència tenim d'escollir entre 2 camins. O moure, des d'ara, i fora de tota qüestió industrial i interès, una de dignitat nacional o de política autonòmica que doni a Espanya una tan fonda i ferma sotregada
que puguem reivindicar de cop i volta la nostra independència regional. O bé, tot treballant i preparant la cosa, dins de les lleis i els medis pacífics, anar activa, enèrgicament i sense descans, fent una política regional autonomista de les regions nacionals o nacionalitats d'Espanya. Una política de llibertats locals, varietat i descentralització. Una política reivindicadora dels drets de nacionalitat i poble que ens pertoquen als catalans, com els aragonesos, els andalusos, els castellans, a tots al mateix municipi de Madrid i a tots els altres. Tots contra l'absolutisme de l'Estat i la unitat tirànica. Tots contra la uniformitat i la centralització. Tots contra l'estrangerisme de l'Estat, que ens dona a tots els espanyols, sí, a vosaltres també, malaventurats de l'Ebre enllà, ens dona a tots els espanyols i el nostre pa, Alemanya, Anglaterra, Nord-Amèrica, com 80 anys enrere ens donava a Napoleó i 46 anys enrere ens donava a Lluís Felip. Vegeu, germans, en la pàtria catalana, quin dels dos camins és més curt, més segur i més factible. Des de la nostra situació d'avui a la independència nacional, des de la trista i sola denominació geogràfica de Catalunya, a les 4 barres penjades a les portes d'ambaixades. No pensem més emmarcats per la nostra indústria ni una protecció aranzelària sota la unitat nacional. Sota la unitat nacional perdrem pa i treball. Pensem en la vida moral i dels drets de Catalunya, tant polítics, legislatius i judicials, com administratius i econòmics. En aquesta reunió d'avui podem protestar vivament contra la traïció, l'enveja, la tirania, la falsa paraula, el menyspreu odiós i les falses amenaces amb què no ens prenen el treball per matar-nos de fam. Podem protestar contra l'equivocació de suïcidar-se les altres regions d'Espanya o de matar-ne pel temps a venir 40 i tantes per ferir-ne a 3 o 4. En aquesta reunió podem protestar contra l'enveja, la supèrbia, l'avorriment i els maldesitjos que senten contra nosaltres tantes altres regions, tants mils i milions d'espanyols. Però totes les nostres protestes, totes les nostres queixes, tota la nostra indignació, tot el perill que correm, no ens trauran de la qüestió pràctica. Pel pa i treball hem tingut paciència fa més de 100 anys. Ens han deixat perdre els drets mentre ens deixessin viure treballant. Des del moment que ens prenen el treball per matar-nos de misèria, no volem ser pobres i vassalls, sinó pobres i lliures, com els suïssos de 500 anys enrere i com els nostres avantpassats. Reivindiquem els nostres drets de poble i de regió nacional. Volem drets polítics i legislatius. Millor farem nosaltres les nostres lleis, que no les faran els forasters. Que facin el mateix les altres regions d'Espanya. La nostra llibertat no ha de menester l'esclavitud dels altres. Com la protecció de la nostra indústria mai ha necessitat l'entrada lliure dels productes estrangers en perjudici dels altres espanyols. Podem proclamar llibertat per nosaltres i els demés, com hem demanat protecció per tot el d'Espanya. I avant, catalans, la fossa que acaben per la nostra sepultura, que sigui el forn on es purifiqui, d'on es espargeixin raigs de calor i de llum, el nostre esperit d'independència, la nostra vida nacional catalana, el nostre caràcter de poble veronívol i enèrgic, de magnífica història i de tradicions les més lliures. El piló que planten per tallar-nos el cap sigui la tribuna des d'on reivindiquem els nostres drets. La destral de ser anglès que enarboren per decapitar-nos, agafem-la i sigui el pal de la bandera llibertadora i l'arma amb què ens defensem dels botxins. Des d'ara, catalans,
doble camí, doble jornada i doble feina. En el terreny econòmic i dels interessos materials, sostenir la competència fins on es pugui i buscar o més mercats o més camins comercials. En el terreny polític català i dels drets morals, reivindicar la nostra vida de nacionalitat i poble, cridar a la llibertat, al dret, a la vida, a la nostra Catalunya en pes, a totes les nacionalitats o regions d'Espanya. El que pensen l'estat absolut i la seva gent per l'annexió de Portugal, hem de sentir-ho nosaltres, per la independència catalana. Bé accepten i es conformen en que Gibraltar sigui de l'anglès, oi? Per què no han d'acceptar que Catalunya sigui dels catalans? Com Portugal dels portuguesos. Llibertat i fraternitat ha de ser el nostre lema, catalans. Independència i agermanats. Visca Catalunya! Visca la independència nacional! Josep Narcís Roca i Ferreres, Barcelona, 25 de juliol de 1886. Bravo. Escolteu, estem aplaudint la vibrant lectura del Sergi Mateu, però també aquell esperit que fa 130 anys era present, que ha continuat present d'aquella manera i que ara és l'esperit sobirà del poble català. Tenim el Jordi Sánchez, endavant. Molt bona tarda, molt bon vespre. Disculpes per haver arribat tard d'una reunió preparant la diada. Demà donem a conèixer els actes de la diada. En faré 5 cèntims, però només 5 cèntims. Però crec que avui el protagonisme és efectivament en Narcís Roca i Ferreres. Permeteu-me un apunt, jo el vaig conèixer no personalment, sinó la seva obra gràcies a un altre gran patriota, el mai prou reconegut Fèlix Cucurull, que va ser ell qui va obrir a molta gent el camí cap a la idea d'un país lliure, d'un país sobirà, recuperant, entre d'altres, homes com en Narcís Roca i Ferreres i la seva obra. Per tant, crec que avui també, si em permeteu, aquest acte de reconeixement en aquest gran visionari que va fer Narcís Roca i Ferreres, també una part d'aquest reconeixement jo el voldria fer extensible a homes com en Fèlix Cucurull, que amb la seva tenacitat, en moments molt més difícils que els que avui tenim, va obrir el camí cap a la llibertat del nostre país. Per tant, també va per ell Fèlix. Us deia que en Narcís Roca i Ferreres probablement el podríem definir com un visionari. Calia tenir valor i sobretot una idea clara fa 130 anys per fer un discurs, per dir unes paraules tan clares, tan nítides, tan inequívoques com les que en boca d'en Sergi Mateu acabem d'escoltar. Probablement la seva imaginació no podia preveure
el que aquest país ha viscut. No podia preveure els anys de dictadura, no podia preveure totes les dificultats sistemàtiques que al llarg del segle XX s'han anat acumulant en contra de la nació catalana. Però avui, i la història té aquests elements que afortunadament la fan imprevisible, avui, a inicis del segle XXI, allò que fa 130 anys en Narcís Roca i Farreres apuntava en les seves paraules com a un desig, probablement com l'única sortida ell veia per recuperar el futur d'un país, avui nosaltres ho tenim a tocar. I crec que hem de posar en valor un fet excepcional en la història de Catalunya des de la pèrdua de les llibertats, i és que mai, com fins ara, havíem tingut tots els elements imprescindibles per recuperar la llibertat i que, per tant, aquesta partida que estem jugant, que l'estem jugant amb molta intensitat des de fa uns pocs anys, només la podem perdre nosaltres. I crec que si avui en Narcís Roca i Farreres estigués aquí entre nosaltres, ens diria de manera molt clara que tenim la independència a tocar, que la tenim a les nostres mans, que només nosaltres podem decidir renunciar a fer-la efectiva, que només nosaltres podem decidir que ara no toca guanyar la llibertat d'aquest país. Perquè efectivament tenim una majoria social, tenim una majoria al Parlament i tenim un govern que combinats ens donen la solució al que el Narcís Roca i Farreres fa 130 anys plantejava com a desig en els seus compatriotes que es van trobar a Madrid per escoltar-lo. Per tant, encarem aquest nou curs polític que començarem al tornar de vacances del setembre amb un convenciment clar. Si volem, podem guanyar la llibertat. Si volem, podem construir la independència. I és responsabilitat de tots nosaltres com a societat i també, particularment, dels nostres diputats i diputades que el 27 de setembre de l'any passat varen rebre la nostra confiança. Nosaltres hem fet una aposta per guanyar la independència, per guanyar la República Catalana, a través de la via democràtica. Per això, els nostres diputats i diputades en són imprescindibles. Però també hem de saber que la nostra voluntat no claudicarà davant de dubtes que alguns puguin tenir, d'errors de lectura històrica del que ara toca fer. I el que ara toca fer, i és un missatge directe als 72 diputats i diputades que van ser escollits en nom de Junts pel Sí i de la CUP, és acabar la feina i acabar-la ben feta. Volem que els 72 diputats facin el que han de fer. I volem, i ho diem clarament i sense embuts, com ho deia Narcís Roca i Farreres quan parlava fa 130 anys de la independència, que el que ara toca fer per seguir avançant cap a la independència és, d'entrada, donar suport clar a que aquest govern de la Generalitat de Catalunya pugui continuar tenint la confiança dels 72 diputats i de molts més, que és la confiança de més de 1.900.000 persones que el 27 de setembre vàrem treballar per tenir una majoria al Parlament i al Govern de Catalunya. Ningú entendria que després dels darrers 5 anys, amb el 9-N i amb el 27 de setembre com a fites molt concretes i amb les mobilitzacions de l'11 de setembre, particularment vull recordar pel que va tenir d'element simbòlic la Via Catalana del 2013 i també la Meridiana, en un moment en què molta gent deia ui, us esteu desinflant, ningú entendria que després d'aquestes grans mobilitzacions ara ens sopeguéssim per qüestions que no haurien d'estar presents en l'actual full de ruta. No entenem que ara haguem de discutir de res més de com construïm una república catalana amb una decisió ferma, amb un compromís clar dels nostres diputats i diputades, del nostre govern i amb el suport de tots nosaltres. Demà passat, el dimecres, el Parlament de Catalunya
d'acord amb el que alguns mitjans de comunicació avui apunten, viurà un moment especialment intens, un moment on haurem de veure i espero de viure la decisió d'exercir un acte de dignitat democràtica per part dels homes i de les dones que ens representen. El dimecres només uns quants estaran al Parlament, és petit, però molts estarem connectats amb saber quina és la decisió que els nostres diputats i diputades prendran a l'hora de posar a votació en el ple del Parlament la resolució de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent. El Tribunal Constitucional, amb una agilitat desconeguda, amb una eficiència en la gestió del temps impròpia dels poders judicials de l'estat espanyol, va comunicar d'una manera eficaç, advertint en el Parlament de Catalunya dels greus errors i les gravíssimes conseqüències que un acte democràtic, que és portar al ple del Parlament el treball d'una comissió d'estudi, podia tenir. Per si a algú no li va quedar clar, el Partit Popular i el Partit dels Socialistes de Catalunya ens varen recordar en roda de premsa que en funció de quina fos la decisió de la majoria sobiranista del Parlament de Catalunya es posaria en risc les institucions d'autogovern. Per tant, tancaven el cercle viciós del Tribunal Constitucional i dels poders polítics, trencant la més elemental separació de poders que tot demòcrata aspira a viure en el seu país. Doncs probablement els hi hem de dir molt clarament que les nostres institucions, que el nostre autogovern avui ja està tocat de mort i intervingut d'una manera inequívoca. I que per tant no ens fan por les seves amenaces, no ens fan por les seves actuacions, perquè no volem continuar gestionant com si fóssim administradors de finques el govern de Catalunya i l'administració catalana. Els ciutadans d'aquest país ens mereixem un govern sobirà, un Parlament sobirà, democràtics i sobirans, que legislin pensant en la gent, que legislin pensant en les necessitats del nostre país. I per tant, la nostra voluntat és que si el dimecres es produeix aquest acte de dignitat per part de Junts per Sí i de la CUP de portar al ple les conclusions de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent, siguem molts ciutadans els que estiguem preparats perquè si el Constitucional concreta les seves amenaces, nosaltres estiguem al costat i fent costat als nostres representants, els membres de la mesa i els nostres diputats i diputades. Avui veig aquí una diputada, un membre del govern. Heu de saber que no estareu sols el dimecres i que serem molts els que estarem amb vosaltres, que ho esperem tot de vosaltres, perquè només ens queda guanyar la llibertat. I acabo. Tots tenim molta pressa, tots. Crec que ja fa uns quants anys, no només 2 o 3, molts haguessin volgut veure el naixement d'una república catalana. Ho hem dit des de l'Assemblea infinitat de vegades, no és qüestió de posar un calendari concret que ara ens faci ensopegar. No, el que es tracta és de saber que no tenim aturador, que tenim la voluntat, que estem decidits. I això no només és una responsabilitat dels nostres governants, que ho és, sinó també és una voluntat que hem d'explicitar dia sí dia també al conjunt de la ciutadania. Com hem dit molta gent infinitat de vegades, aquest procés, en la seva etapa més moderna, va néixer de la gent. Les mobilitzacions a favor de la consulta i posteriorment les grans mobilitzacions en contra de la sentència del Constitucional que retallava l'Estatut i posteriorment les mobilitzacions ja liderades
per l'Assemblea i per Òmnium, van donar un punt i seguit, però amb majestuositat desconeguda, a la lluita per dignificar el nostre país. Ho hem de continuar fent. I ho hem de continuar fent perquè, malgrat els hi exigirem tot en els 72 diputats i els membres del govern, sabem que ells sols no poden. Ells sols no poden culminar la gegantina tasca de construir la República Catalana. Nosaltres, tots nosaltres, tota la gent que ha estat protagonista a les mobilitzacions d'aquest país, en els darrers anys a favor de la República Catalana, en som indispensables. I només amb una comunió clara entre el poble i els seus representants veurem fer efectiva la demanda d'en Narcís Roca i Farreras fa 130 anys de veure néixer un país lliure. Per tant, som-hi, ho tenim a tocar, queda feina, no ens hem d'aturar precisament ara, que és quan estem arribant al darrer trajecte de la construcció de la República. Voldran desanimar-nos, voldran dir que arribaran temps difícils, probablement arribaran temps molt més complicats que els que hem tingut, però hem de saber que només aquest país només té una única opció. O som independents o no serem mai un país que pugui donar a la seva gent les millors oportunitats en clau de justícia social i de prosperitat econòmica. Som-hi, guanyarem, visca Catalunya! Sí? Molt bé. Cantem els segadors per acabar, doncs. Catalunya.